El grup municipal de Ciutadans i els portaveus de la formació Taronja d'Economia i Treball al Parlament, José María Cano i Carmen de Rivera, s'han reunit aquest dilluns al matí amb el director de Relacions Institucionals de CIRSA, Carlos Duelo. La formació ja havia manifestat la seva preocupació davant la possibilitat que una part o totes les accions de l'empresa terrassenca es venguin a un fons d'inversió. Segons el partit Taronja, l'empresa els ha manifestat que no abandonarà la ciutat i que cap dels llocs de treball està en perill. La resposta transmitida per l'empresa és de total tranquil·litat, és de dir-nos que, des de luego, la empresa va a continuar con su exactamente igual con su actividad y por supuesto con los puestos de trabajo. El portaveu del grup municipal anuncia que en els propers dies també es trobaran amb els representants del comitè d'empresa i lamenta que l'equip de govern no s'hagi reunit, que ells en tinguin coneixement ni amb la direcció ni amb la plantilla per conèixer de primera mà els plans de futur de la companyia i les implicacions d'una possible venda. A veces no se tiene el foco puesto donde realmente se genera valor, se genera empleo y donde se genera riqueza pues, para poder costear las políticas sociales. Nosotros pensamos que esa posición, esa acción política del PSC es absolutamente criticable, nosotros lo hemos hecho siempre. D'altra banda, la formació presentarà al ple del proper dijous tres propostes d'acord de Junta de Portaveus i una proposta de resolució. Instar la Generalitat i el Govern central a estudiar les millores d'accessibilitat de la B40 al seu pas pel Parc Audiovisual, la creació d'un jutjat especialitzat en hipoteques i clàusules abusives i manifestar el suport al cos de la Policia Nacional per les taques de pintura a la façana són els tres acords. La proposta de resolució vol que el futur districte 7, format pels barris de Les Fonts i Camparellada, es doti d'equipaments municipals i d'activitats socioculturals i juvenils.